Els partits polítics van confeccionant les llistes de cara a les eleccions municipals del 26 de maig. Aquest dissabte, Granollers en Comú ha ratificat els primers 13 candidats de la candidatura que encapçala Araceli Orellana. 24 dels 26 assistents amb dret a vot han donat suport a Esther Conte, Marc Collado, Elena Vázquez, Mario Rodríguez, Elena Navarro i un llarg etcètera de noms que completaran la llista. Abans de la votació, l'acte ha comptat amb la intervenció de l'alcalde de Montornès, José Antonio Montero. Volem treballar i hem trobat gent que pensem el mateix i que volem portar la nostra veu a l'Ajuntament. I aquestes companys i companyes estan al carrer fent feina i poden portar una visió del carrer a l'Ajuntament.